El poble de la Febró està situat a la comarca del Baix Camp. Uns espeòlegs van tenir la sort de descobrir una cúpula dins de la cova de la Vila, que és una cova que ja era coneguda al poble, i a l'entrar en aquesta cova van descobrir una sala en forma de cúpula que contenia gravats, uns gravats que els estudiosos han trobat que tenen moltíssima importància. Nosaltres no vam vindre aquí per casualitat. Des de fa 15 anys estem confeccionant el catàleg espeleològic de Catalunya digitalment. I el vindre a la Febró va ser amb la intenció de localitzar la cova de la Vila, que havia estat explorada l'any 1941 pel doctor Vilaseca, i des de llavors sembla ser que se li havia perdut la seva ubicació. En un punt determinat de la cova vam trobar un petit forat de 5 centímetres. 5 centímetres, molt poquet. Molt poquet. I bueno, l'acostum que tenim nosaltres d'agafar una pedra, tirar-la i sentir a veure si cau gaire lluny. I no, la vam sentir rodolar amb un ciroll i així, una mica d'eco sí. I tal. Ens va estranyar. Llavors doncs, bueno, vam començar a moure pedres, treure terra i tal, i al final pues, vam obrir un petit pas per on es va poder esmunyir el jubil. Bueno, vaig entrar en una sala totalment circular, molt maca. Una sala no tenia estalagmites, no tenia res, però la sala en si era molt maca. Vaig començar a veure primer unes figures que jo no entenia i al final sí que vaig veure algunes figures, tipus cavall, coses que ja em van semblar algo. Aquesta és potser una de les millors coves que tenim d'art esquemàtic de Catalunya i de gran part de la península Ibèrica. Aquest conjunt subterrani està gravat, o sigui, no està pintat com el reste de molts que tenim a Catalunya, o sigui, la majoria que tenim a Catalunya d'art prehistòric són pintats, i en aquest cas és engravat. És una tècnica, en aquest cas, que està feta amb el dit, una gran part, i també després utilitzant sílex o pals finets per fer coses més detallades. O sigui, que tenim un abric que és, des del seu punt de vista tipològic i formal, el podem emparentar amb altres conjunts de la península i ens dona una cronologia entre el final del neolític, calcolític i l'edat del bronze.